E continuiamo a Sant Félix de Lauraguès amb les darreres novel·les occitanes e per començar un homenatge a les víctimes occitanes de la Primera Guerra Mundial. Soldat occità, ton enemic ero pas l'allemand, ton enemic ero l'ucciovinisme, ero l'imperialisme. Il 11 novembre, un garbo de flus fuguet depausado en memoria de las víctimas occitanas de la Guerra Grande. Força persones mortes per la guerra fugueron de joves occitats, de joves homes occitats, mandats al Chapley, in condicions que eren indignes de la mobilització militar. Volen honorar aquelles persones. C'est un messatge pacifista. Dicen que cal pas plus jamais mobilitzar de món com a cop per de guerres inutiles. L'homenatge se debanet al monument dels morts de Sant Félix de Lauraguès, que porta una citació pacifista en occità d'Antoni Perbosc.